Hola, sóc Pere Goldero, sóc mestre artesà, tota la vida he estat de fuster, vaig començar als 14 anys de fuster i a poc, quan vaig començar a aprendre la tècnica, me va agradar buscar alguna més, perquè sabia la tècnica, però no volia fer el que és fusteria normal. Llavors vaig estar intentant buscar coses i me crec que al final ho he aconseguit. Bueno, al principi, quan vaig començar ja, vaig als 25 anys, i del que feia als 25 anys ara, doncs ha canviat molt tot, però ha anat sempre a millor. Estic molt content del meu treball i a part tinc la satisfacció que el meu fill Dimas pues, és un excel·lent fuster i ha creat la seva pròpia tècnica. Soc Dimas Goldero, vaig començar en 20 anys a Belles Arts i vaig començar a innovar el que m'havia ensenyat mon pare, que també distorsionava de la carpinteria moderna i tradicional, o sigui, utilitzant aquelles tècniques, i jo m'he anat dedicant a la talla, al molderatge i les galines i terres de color, treballs a l'aigua, i en les eines de gúbia per a la talla, utilitzant també routers i utilitzant eines manuals modernes en les tradicionals de tota la vida. Fusta, principalment treballem amb l'opí, però sempre podem treballar tot tipus de fustes, sigui roure, faig, miroco, llangon, teca, cirerer, fresno, no sé, qualsevol varietat de fusta que ens pugui arribar a la mà, sigui fusta nova, sigui fusta de derribo, reciclem, transformem. Estic una temporada que no creo i al cap d'un temps, pum, ve una altra idea. I el que m'agrada, que totes les èpoques que he fet o totes les peces que he fet tenen un estil diferent, però realment són molt boniques i m'encanta. Quedo molt satisfet.